3 y a la medianoche. Contornar a reunirnos a pesar de que compartís una intensa pasión. ¿Cómo no habrás de quitar más de lo que va a faltar? ¿Cómo no sabes que lo que ganan es el presente que se previene? Es lo hará tornar. Tornar a vivir una mesa última de nuestro inventario. Tornar a desfilar nuestra vista. Fallera Major del Sira, señorita Alba Carrió Martínez, presidente de Junta Local del Sira, Chande Huegues, Fallera Major Infantil del Sira, señorita Claudia Dolce Estela, vicepresidente de Cultura de Junta Local del Sira, Luis Chisbert San Martín, Fallera Major de la Fallera Gallera, señorita Silvia Monteagudo Moliner y presidente José Luis Linares, Fallera Major Infantil de la Fallera Gallera, chiqueta Ana Caterina Sánchez Tauroni, presidente del Cercle de Serén, Salvador Collado Mascarell, Associació Cultural Fallers per Món, col·laboradors, col·laboradores, fallers amigues, fallers, falleres, en nom del president i de tot l'equip de la Delegació de Cultura de la Fallera Gallera que ha fet possible este llibret, benvinguts a tots. Dit això, passo a presentar la composició de la taula que avui té l'honor de dirigir-se a tots vosaltres. A la dreta, Adela Gallardo, responsable de QR, xarxes socials, tecnologia i encarregada de la maquetació del Cant del Gall. I a la meva esquerra, Aureliana Rigón, coordinador del llibret, arxiver de l'Ajuntament del Sira i Gall Compromís. Avui així hauria d'estar també Marina Costa i Paco Serra, però per motius laborals no han pogut estar, i formen part de l'equip del llibre junt a moltes més persones que han fet possible que tinguem el llibre que avui anem a presentar. Este llibre és un llibre un poquet especial, com sabeu el títol és L'art de tornar. Teníem previst un altre tema fa 2 anys, però per culpa de la pandèmia ens hem vist obligats a canviar. I, evidentment, després del que heu vist en el vídeo, crec que el que tenim són ganes de tornar. Quan se plantejava fer el llibre, l'equip del llibret tenia dudes per la situació que hi havia a nivell de la pandèmia, no sabien molt bé si hi havia, si anava a haver concurs o no, i el plantejament era dia a dia. En funció del que anava passant, valoraven un poquet si es començava a treballar, si no, si es començava a continuar treballant o no. I al final, vista 3-4 mesos darrere, que en principi tenien la possibilitat de fer el llibret, pensàvem dos coses. La primera, devien de ser conservadors a nivell econòmic i a nivell de solidaritat, un poquet en el món faller, perquè hi ha molta gent que ho ha passat mal, hi ha hagut persones que no estan entre nosaltres, i a més tenim un altre problema, l'econòmic. Sabeu que, per desgràcia, això, el grup este i en altres tallers també passa, el llibret sempre depèn molt de les publicitats. Entonces, com no sabien que anava a córrer, no sabien si anaven a respetar-se, si no s'anava a respetar les publicitats que teníem, foren conservadors a l'hora de fer-lo. Entonces, enguany, anem a participar en el format menut del llibret, no en el gran. Creguem que el llibre és un molt bon llibre, independentment del
tamaño, pero sí volien no arriscar económicamente y tener después un problema. La sorpresa segur que después de comenzar a fer el llibre, totes les publicitats que en principi podien tindre dudes, pues pràcticament el 90%, 95% han continuat confiant en, la Delegació de Cultura de la Gaira i en el llibre, en especial. Acabarem ja en el format menut i, evidentment, quan comencem a treballar en un format, després és difícil de canviar a l'altre. Però sí que pensarem en, dos detalls. El primer, en aquells col·laboradors de la Gallera tindrem un treball especial i en guany tenim una botella de vi de Celler del Roure que regalem a cada, persona que ha confiat en nosaltres. En la etiqueta, a la part de darrere, homenatge de la Gallera. I després tenim un altre tema que jo també vaig consultar en Lluís, que està present, de que me recomanara, perquè ell coneix molt millor ese món, del tema de la solidaritat, volíem tindre una xicoteta aportació a algú que necessitarà. Esta pandèmia ens ha fet veure que n'hi ha, a banda de la festa i de que a un li puguen anar millor o pitjor, pues n'hi ha gent que no passa bé. Entonces, dins de les associacions que estigueren veient que realment tenien necessitat i qui menys aport econòmic tenia, pues contactarem en, l'associació ASARI, que és l'associació de síndrome, de Asperger de la Ribera. Coincidiendo, pues si bien cada mes hoy es precisamente el Día Internacional del Síndrome de Asperger. Tenemos así a María del Valle Palomino Alarcón, que es la presidenta, y nosotros una parte de ese libret que, porque no hemos invertido en el libret, que no nos ha sobrado, sino que podemos disposar de él, pues la comisión iba a hacer una aportación a esta, asociación, y yo quería que escuchara les nostres feines majors, tant Sílvia com Anna i Epi, i entregaré en nom de la comissió un document on se fa l'aportació. No és una aportació ampla, però és modesta, però que crec que tot, pot ajudar a, que l'associació vagi a millor. I sí que volia que es quedés i les nostres feines president entregaré el document per a tu. Podemos dar todo lo que podríamos hacer con los chicos y chicas que vienen a la asociación. Gracias a Ciudadanos de Alcira, están colaborando en un Zoom donde hay un psicólogo y, van los chiquitos pues una vez a la semana entrando en ese Zoom y no se sienten desplazados. También pues José Andrés del PP nos ha ayudado también venir aquí, que nos dieran esta ayuda. Ricardo también, pues, de Vox también está ayudando lo que puede, intentando hacer lo que puede. De momento, pues, son los partidos que de momento tenemos al lado, que quisiéramos que tuviéramos tenerla más, pero no es así. Los chiquitos ahora, pues, lo que necesitarían es más ayuda, pero no podemos pagar a tantos, psicólogos ni a los psicólogos y las ayudas de Alcira las pedimos ahora, pero llegan en diciembre. Entonces, cuando llega diciembre, no tenemos ni para empezar, o sea que no hay ni para pagar el teléfono apenas. Entonces, nos vamos apañando como podemos. Y queremos saber si la gente puede colaborar con nosotros de una manera. Estamos pensando en una carrera de motos o una carrera de una carrera solidaria, algo, porque es que no podemos llegar al año, es imposible. Hasta que, aunque venga la, ayuda de del ayuntamiento, es que no lo pagan hasta, diciembre. O sea que es imposible, llegar. Y aparte que cada vez lo hacen más complicado para dar las ayudas, ya que estamos en un pueblo y creo que es nuestra ciudad, y nuestro pueblo la que nos da el dinero, y tenemos que presentar, bueno, un montón de facturas y cosas que a veces es imposible pedir
necesitamos hasta abogados para que nos lleven las subvenciones. Y a ver si esto, que nunca había ocurrido hasta hace 2 años, pudiera cambiar otra vez y que no nos viéramos tan agobiados para pedir una ayuda. Pues nada, nosotros empezamos este año con esta aportación y la idea de la comisión es cada año colaborar con alguna asociación y que tengáis seguido por parte de todos. Agradezco que hayas venido. Gracias. Y nada, un placer. Igualmente. Bueno, continuemos en el acte. También a nivel cultural lo que en Guaén anem a fer en, vamos, en ayuda y en colaboración en ser president es que va a rehabilitar y ordenar, de alguna forma, la biblioteca que disposem así, es fer una labor contra el grup de cultura y aquí que voy a participar en reagrupar tots els llibrets que tinguem en la comissió y que estiguen a disposició de tota la gent que vinga al cercle en la biblioteca de la Galleda. Serà una labor difícil perquè sabeu on estan i com estan, però n'hi ha que intentar que els llibres tinguin el seu espai des de la comissió, perquè al final quan tenim mala informació moltes vegades ho fem per mig del llibre, tres censos i demés. I creguem que a veure si l'any que ve podem tindre la biblioteca, com Salva Ollà, el president del centre, us anunciaré, i dins d'aquest espai que la Gallera tinga també la seva part de seu espai també. Sí, bueno, vaig a donar pas a Adela i ella vos contarà més sobre el llibre. Hola, bona nit a tots. Per fi estem en estos salons del Cercle Alcinén i cau de la nostra volguda Gallera. Per a reprendre l'activitat fallera, si aquesta pandèmia es deixa. En aquest cas, a la presentació del llibret El cant del gall, que en esta edició hem titulat L'art de tornar, perquè verdaderament va ser una tornada al món de les falles després de tot el que hem viscut. A les vostres mans teniu una lamineta en la portada d'aquest llibret. L'autor és ben conegut per nosaltres, el faller Paco Serra, i també conegut al món de les falles. Destaquem que és guanyador de la portada del llibre de Junta Local d'enguany. També guanyador de la portada de millor llibre d'Alcira de l'última edició i va ser el nostre llibret. I ha guanyat altres premis en altres portades. En aquest cas, a la portada, l'autor, Paco, ha volgut modificar l'essència del virus, que ens ha canviat la vida. Com tots sabem, el virus del Covid-19 es va paralitzar a les portes de les falles del 2019 i afecta especialment al sistema pulmonar i per això mateixa a la nostra capacitat respiratòria. I és per això que en aquest símil l'ha canviat aquesta ocupació vírica i nociva per flors, natura, aire, llum i color, que és el que el nostre autor espera d'aquestes festes falleres. Tot això és l'essència del que està per vindre, donant la benvinguda a les falles del 2022. I fent un homenatge a tots els valencians que ens han deixat durant aquest temps de pandèmia. Al llibret se parla molt dels moments viscuts en aquests 2 anys passats, des del punt de vista del col·lectiu que ha estat en primera línia, els metges, infermeres, farmacèutics, que tants representants tenim a la nostra falla. I quan els vas demanar col·laboració, no dubtaren en donar-nos-la amb un article per al llibre. És el cas de Sílvia Monteagudo, nostra fallera major, Carol Ferrandis, Teresa García, José Ann Ferrer, Vero Mancebo, entre altres. Moltes gràcies a vosaltres. També ens responguérem amb molta rapidesa Rosemi, amb la seva visió del despago que visguérem tots al no poder celebrar les falles, i Ricard, amb el paró dels fallers muntanyers, que no podíem eixir a les muntanyes a oxigenar-nos, com tant ens agrada. Gràcies també a vosaltres per la resposta.
També vull donar les gràcies, com sempre, a Emilio i a Epi per confiar en mi per a poder fer aquesta maquetació que espero vos agradi. He col·laborat molt a gust amb François per a les publicitats i també vull donar les gràcies al que sempre que els demani ajuda estan encantats de fer-ho, per a repassar els textos, per a posar fotos dels actes viscuts, a l'exercici passat i així reflexar-los en el llibre. Marina Costa, Ima Pellicer, Isabel Sala, Sonia Serra, José Vicente García, tots sou un gran recolze que fa que aquesta tasca de fer el llibre siga més fàcil. Espero que siga del gust de tots i vos demane col·laboració per a la següent edició, tant en els textos que vulgueu escriure com en les imatges que vulgueu publicar. Entre tots tindrem un bon equip. Gràcies. Parafraseando al nuevo Miquel Tato, esta falla es una familia. Y en Guanya me tengo perdues. Y han tenido dos perdues destacadas. Una de Sandra Vargas Oliver, que va a ser fallera mayor infantil de la comisión, y una otra de Amadeo Ferran Ferran. Y por entender un chicotet record en el día de hoy, para estas dos personas. Y ahora volem recordar al nostre faller perdut del passat 7 d'octubre, Amadeo Ferran, un faller benvolgut dins de la nostra família gallera, membre des dels principis de la nostra falla i que sempre ha estat compromès amb la gallera. Tant en càrrecs que ha ostentat com en gaudir i animar la festa. Se'n recordeu del nostre pas per televisió, on ell va participar, ens va fer passar un bon ratet. En aquesta falla va formar la seva família amb Anna Aramburu i prompte va envindre Maria i Amadeu, que clar, també són fallers d'esta comissió, la qual cosa li agraïm, perquè la transmissió de l'amor al món de les falles i en particular a la gallera, això és tarea de mares i pares, directe als fills, i aixina ho feres tu, Amadeu. També passar-nos a formar part del nostre elenc de cuiners, fent els gotxos dels teus amics de taula, amb les teues paelles que ens menjarem sense deixar un granet, de bons que estaven. En fi, Amadeo, ens quedem els bons moments que hem viscut al teu costat, amb la teua simpatia, el teu caràcter socarró, amb el teu record per a sempre com a galler i també com a faller guardonat amb la flama d'or i murta amb brillants que otorga la Junta Local Fallera d'Atxira i que tant te mereixes per la teua trajectòria. Aquestes falles anem a sentir un buit a la taula i a la nostra falla que intentarem omplir amb els bons records que tenim teus i que mai oblidarem el nostre amic de Rialles. Segur que estàs mirant-nos des del cel per a veure la teua colla d'amics gallers. I el primer tro que sona aquestes falles, el nostre amic Alfredo Garés te'l dedicarà a tu. I el primer bunyol que ens mitgem recordarem lo molt que t'agradaven. I el primer so de xaranga es farà sentir allò que sent un faller com tu. Un bes al cel, Amadeo. El teu record estarà sempre amb nosaltres i esta serà sempre la teua falla. Ens agradaria guardar un minut de silenci per Amadeo i en el seu record. Les col·laboracions literàries del nostre llibre 2022, El cant del vent. Bona nit a totes i a tots. Em toca a mi desgranar-vos el contingut del nostre llibre que consta d'algun més de 200 pàgines. S'obri amb la salutació del nostre president José Luis Linares Clausi i de la salutació de la nostra fallera major Sílvia Monteagudo Moliner,
Després tenim una fotografia on està tota la comissió en l'acte de l'última presentació, la junta directiva, els fallers que composen la comissió, un record per al nostre faller Amadeu Ferran i Cerdà, que és flama d'or i murta amb brillants a títol vostre. Després es presenta l'esbós del monument, obra de l'artista Rubén Gómez Aranda, amb els versos d'Enric Xavier Ferrús i de Toni Lluís Martínez Furiós. Va la cosa sobre els autos bojos. I jo no em resistís a llegir-vos un troset d'alguna de les composicions que inclourem en el monument faller. Els autos bojos per aparcar al centre. La falla de la Gallera, que així gustosa ens atén, ens presenta una carrera per dins de l'Ajuntament retratada per Rubén. En Rubén Gómez Aranda ens presenta en un moment de què anirà el monument que entre càntics i entre gojos, pneumàtics i fumaguera es titula els autos bojos i van tots a la carrera. El que més corre de tots, pois és un fet constatable, és el cotxe de l'alcalde que està trucat de bon tros. Conduís per compromís, volant per la carretera, quan més avanci i més corre, menys gasolina li queda. I així me quedo, però n'hi ha per a tots, eh? Per a tots, de tots els carrers. Que ningú pense que això és mirat per a l'alcalde. Bé, després seguim amb la salutació de la nostra fallera major infantil, Anna Sánchez Tauroni, i una fotografia dels components de la comissió. També amb l'esbós del monument infantil, obra de l'artista Xavier Urenya, i dels versets de la falla. A continuació tenim el programa d'actes i després la memòria de les falles de l'any 2020. En aquesta setmana cultural on vam tindre exposicions, on vam fer entrega del nostre últim guardó de l'any 2020, que va ser per a Salvador González Marco, jugador boro del poble veí de l'Alcúdia. Donem compte d'una ponència que tingueren, com va ser la cata del celler del Roure. I després tenim un article de la fallera d'esta comissió, Imma Pellicer i Alfonso, sobre la col·locació de la mantellina. Recordeu que tinguem també una exposició al respecte. Després tenim un record per al nostre amic Alfonso Rovira Marín, que avui per circumstàncies no està entre nosaltres com haguera volgut, perquè ell ens va oferir en aquest últim any una exposició que era al CIRA, vista per Alfonso Rovira. Després donem compte de la presentació del llibre de l'any 2020 i de la cloenda de la nostra Setmana Cultural, un article a càrrec de la nostra fallera Marina Costa i Llopis. I donem compte de tots els actes que tingueren lloc aquell últim any. Concretament, també fem referència a l'entrega dels premis als llibres l'any 2020, a l'acte de la crida, a l'acte de les paelles, a l'acte de la cavalcada multicolor i ja dins de la Setmana Fallera, doncs, als actes propis. L'ofrena, els passacarrers, la cremà, etc. etc. Tenim el comiat, és a dir, la despedida del que va ser president infantil de la comissió, Pablo Fordán i Agraz. I després ja tenim, doncs, altres articles força també interessants, entre els quals doncs, el d'Imma Pellicer i Alfonso, que parla sobre els gallers pel món quan se va anar a Vila en temps de pandèmia. Tenim el Halloween de l'any 2021 i tenim un record de la falla de la Comissió Amadeu que signa Sònia Serra i Pla. També tenim un record per a una persona que la nostra comissió estimem molt, ja s'ha parlat d'ell, és Paco Serra. La falla no seria el mateix sense ell. Paco Serra, ja ho hem dit, a banda del que ha dit la nostra amiga i fallera Adela Gallardo, és l'autor també del cartell del centenari del futbol al CIRA, que sabeu que celebrem este any. Tenim després un article que es diu Els joves al poder, la casaleria, per Emili Sánchez. I després hi ha les col·laboracions literàries que s'enceten amb la salutació de l'alcalde de la ciutat, Diego Gómez. Després hi ha un article del nostre artista faller Rubén Gómez Aranda i un altre article que es titula Resorgirem, de Sílvia Monteagudo Moliner, la nostra fallera major. Un altre article de Rosén Sala, Esperant la meva masculinitat, i un altre que es titula Salut i muntanya, que signa Ricard Roca. Després tenim l'article titulat La creu verda, mai sapada, de José Andrés Ferrer Úbeda, farmacèutic i faller de la nostra comissió. Un altre que es titula I de sobte, La foscor,
de una infermera gallera. Després tenim l'article de Jesús Leonardo Jiménez Jiménez, excap del Serval de l'Ajuntament d'Alcira, titulat El o la Covid apareixerà en versets de Falles. I després un altre article que signa Amparo Iraola, oncòloga a l'Ivo i metgessa de família, que es titula Els valencians, la paella i el puto virus. Seguim amb un article de Maria Lairón Pérez titulat La ciència en la lluita contra el SARS-CoV-2. Un altre d'Enrique Juan Redal que es titula El museu dels ninots. Un altre article de Teresa Fuster García titulat Fallera. El de Paula Marc titulat El canvi d'hàbits. Un altre del vicepresident de la Junta Local Fallera, vicepresident de Cultura i Solidaritat, Lluís Gisbert de Sant Martí, que es titula Un retorn a Gredols. Continua l'article de la professora Marisa Martín Castellà, titulat El Covid ha invadit el col·legi. I després un altre article molt interessant, signat per Xavier Sierra i Parra, titulat 2020 Anus Horribilis. Continuem amb un altre article, en este cas el que signa Lluís Fornés, Lluís el Sifoner, molt amic de la nostra comissió, titulat La falla i la jalja. I un altre d'un servidor que es titula 100 anys del deport rei a Alcira, falles i futbol. Seguís un altre de Juan Vicente Durán, director del Col·legi Ave Maria de Carcaixer, que es titula Ja s'acosta Sant Josep. I un altre del reconegut faller alcirer, Miguel Ángel Martínez Tortosa, titulat El problema de la Junta Local Fallera són els fallers d'Alcira. Seguís un article del doctor en Història de l'Art, fill del GMSI, Andrés Felip i Castell, titulat Dolçaines versus Xarangues. I després un article del notari alcirer, Guillermo Colomer Lloret, titulat La falla d'arroz i tartar. Seguís l'article d'una mestra de la veïna localitat de Carcaixer, d'Isabel Gómez, titulat Les falles molt més que una emoció. I un altre article de Lluís el Sifoner, titulat Cultura amb rima segura. Després tenim un altre article que signa Rubén Pastor Bautista, membre de la Comissió de Toponímia de l'Ajuntament d'Alcira, titulat Metges, vacunes i carrers d'Alcira. I a continuació, un altre que signa el president de l'associació Murta Casella, Salvador Inigo Ruiz, que es titula Plantes de les nostres muntanyes, una comissió amb falleres i fallers de mel de romer. Després tenim l'article que signa el doctor en art Bernat Montagut Piera, titulat Alguns estudis de pintors alcirets. En aquest cas concret parla de dos pintors de la localitat, com van ser, i van ser perquè ja han mort, Pepe José Gos del Pollo i Joan Verdú i Vivó. I per últim contem amb un article de Vicent Fontana Fontana, president del Club Alcira Futbol Sala, que es titula Per què la flama mai s'apaga. I això és el contingut del llibre. Moltes gràcies. Donem pas també un premi a aquella persona que destaca en el món de la cultura, l'art, i sabeu que el primer any li donarem a Lis Gadea, el segon a Elena Nagueroles, el tercer a Boro, i enguany a la persona que anem a entregar el guardó que no ha pogut assistir a Sigui i que haurà també ens va fer una xicoteta exposició de la seva carrera és Juan García Ripollés. Esta setmana que ve anirem a entregar el premi perquè avui no ha pogut vindre i jo donaré pas a Aure perquè ens expliqui un poquet la carrera de bé, la comissió de la falla de la gallera de les Fragues ha acordat distingir en el present exercici amb el seu guardó Can del Gall a una persona que per la seva trajectòria com a artista s'ha fet acreedora del mateix. Es tracta d'un alcirenc de gran notorietat i fama que ha contribuït a prestigiar amb el seu treball fet art el nom de la nostra ciutat. Es tracta de Juan García Ripollés, més conegut per Ripo. El reputat pintor, escultor i gravador va néixer a la capital de la Ribera del Xúquer, cosa que molta gent no sap perquè passava fins ara com un pintor castellonet, però va néixer a Alcira l'any 1962. Bueno, tasca nostra ha sigut el que d'alguna forma vincular-lo novament a la nostra ciutat. Ell, en aquests darrers anys, ja pregona que efectivament ell és alcirenc.
De formació autodidacta, s'imbuí en l'art en la seva joventut a la capital de França, on aprengué dels principals pintors contemporanis i de l'art abstracte. Després de treballar en el país veí, va tornar a Espanya i s'establia a Castelló, ciutat on havia viscut la seva infància i on tenia lligams familiars. El 1962 es posà en el Museu d'Art Contemporani de Barcelona i en la Caixa d'Estalvis de Castelló. Després vindrien les sales de Sevilla, Còrdoba, Cádiz i Madrid. L'any 1969 mostrà la seva obra a Nova York, on aconseguí el reconeixement de la crítica que el catapultà a la fama. Mèxic, Holanda, Bèlgica, Suècia, Alemanya, Suïssa i Itàlia foren els altres països. A banda de la seva obra, Sobrellens ha realitzat murals, il·lustracions i decorats. La seva pintura pot admirar-se, entre altres, al Museu d'Art Contemporani de Vilafamés, a l'Institut Valencià d'Art Modern, a la Fundació Bancaixa de València, a la Diputació de Castelló i a molts altres museus. En l'actualitat segueix treballant moltíssim al seu taller de Mas de les Flors a la localitat castellonenca de Sant Joan de Moró. Crítics com Manuel Vicent, Michel Dalmas o Juan Manuel Fabra han ponderat l'obra i la magnífica trajectòria del polifacètic i entranyable Ripo. Eixa obra és coneguda en tot el món i els seus gravats, tintes, pigments i metalls han revolucionat unes tècniques intactes dels extrems de Goya. L'Ajuntament d'Alzira li va concedir l'any 2005 la insígnia d'or de la ciutat. L'artista, en arreglar la distinció el 30 de desembre d'aquell any, va obsequiar al seu poble amb el quadre El plaer de viure. Joan és l'artista espanyol amb més projecció a la Xina i no fa massa va exposar en una macroexposició monogràfica al Museu per Excel·lència de la capital del país. El seu gran èxit en el sud-est asiàtic ha fet que passin molts mesos entre la Xina continental i Taiwan. Ripo ha fet escultures de gran format per als tres enormes parcs que la família de Guan Tsao posseix al Yushi Paradis de Guilin, al Mount Lake Sculpture Park de Shanghai i a la necròpoli cerimonial del Tsingtao San en Taiwan, i ha treballat també per a l'urbanista i col·leccionista xinès Leo. Amb el seu quefer, amb la seva obra, l'artista prestigia la nostra Alzira i a la comunitat valenciana, i és per això que la Comissió de la Fall Gallera Hortes Flares ha cregut convenient atorgar-li este any el seu guardó d'honor. La paraula a Xavi Pérez, regidor de festes de l'Ajuntament d'Alzira, per a que ens dirigisca unes paraules. Bona nit, company de corporació, falles majors, president, vicepresident, fallers majors, president de la falla, sala, president de centre del cinema, fallers, fallers. Bona nit. Estic emocionat perquè este saló i el xer d'ahir pues, me fan retrobar uns anys inolvidables en esta falla. I és una satisfacció pues, cloure este acte a la presentació d'un llibre faller. Jo sé que estan tenint el seu equip, segur que és un gran llibre, encara que el format siga xicotet, va ser un gran llibre. No? Crec que també ha sigut un encert el lema que heu triat per al llibre, no? Una de tornar, després de tanta desgràcia i tanta misèria, no? Tornar a la festa, tornar a la cultura. No? I també, pues, molt encertada, el tema de la solidaritat. És molt important que les falles siguin solidàries i que aposten per la cultura i per la solidaritat, en aquest cas al col·lectiu d'Asperger. No? Donar-vos les gràcies per el que feu i gaudir d'una festa i segur que aquestes falles seran les millors de les nostres vides. Gràcies. Moltes gràcies per les teves paraules. I hem tingut un bon mestre en Lluís en el tema de la solidaritat. Bé, i com el que se tracta és l'art de tornar i el que tenim és que tornar, allí tenim el Saló Àrab preparat en un vídeo d'honor perquè tots puguem gaudir d'un bon rato i donar-vos les gràcies perquè, vamos, és molt agraït la quantitat de gent que ha vingut avui. Nosaltres hem fet de cor el llibre creiem que està bé, creiem que vos agradarà, però independentment d'això, l'important és que l'hem ficat l'ànima per a que isca bé. Anem a tancar l'acte en l'himne de la Gallera, que ja és una tradició,
per motius personals que tots conegueu, Epi no pot tancar l'acte i ho faig en el seu nom. Agrair-li molt que estigui així un dia tan delicat per a ell i per el suport que dona ell, la Junta Directiva, l'Executiva i tota la Comissió a este grup. Gràcies a tots per vindre.